Els Mossos d'Esquadra investiguen una baralla multitudinària que ha tingut lloc aquest dimarts a la nit al carrer Periodista Graner, cantonada amb renaixement entre els barris d'Egara i Sant Pere Nord. La policia autonòmica va rebre l'avís a tres quarts de deu de la nit. Es van sentir dos trets que van impactar en un balcó i no van causar lesions personals. Les dues noies ferides de 17 anys només tenen contusions lleus com a conseqüència de la batussa. Les noies han han estat ateses pel Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya i traslladades a l'Hospital de Terrassa. Unes 20 persones s'haurien vist implicades en la baralla en ple carrer. També hi va haver llançament d'objectes des d'un balcó i garrotades amb pals. Algunes fonts diuen que l'enfrontament s'ha produït entre clans familiars rivals. Els Mossos han controlat la situació a quarts de 12 de la nit, però la investigació continua oberta. A partir del proper dia 12 i fins al 25 de setembre, tots els ciutadans podran presentar les seves propostes per a l'elaboració del Pla d'Acció Municipal de l'any 2017. En aquest procés participatiu, la ciutadania pot assenyalar quines són les seves prioritats i quins són els temes que més li preocupen. Pot fer les seves propostes per millorar la ciutat, així com també donar suport a propostes presentades per altres persones. Amb aquest procés que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador, l'Ajuntament incorpora més eines de participació per poder elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció municipal dels anys vinents. Per tal de facilitar la participació en el procés, l'Ajuntament de Terrassa ha començat a distribuir una publicació amb tota la informació relativa al procés participatiu. Els díptics inclouen el formulari amb el que es poden presentar les propostes de forma presencial. Podran presentar propostes totes les persones majors de 16 anys vinculades a Terrassa, encara que no hi estiguin empadronades. Podran fer-ho a través d'internet o bé de forma presencial als centres cívics municipals i a l'oficina d'atenció ciutadana de la plaça Didó. L'Ajuntament organitzarà diferents sessions obertes a tota la ciutadania per ampliar i aclarir possibles dubtes sobre el procés participatiu. Aquestes sessions comencen aquest dimecres al Centre Cívic Balí Estranger. Aquesta botiga té més de 30.000 vinils. El seu propietari, Carla Sorolla, va obrir el negoci fa gairebé 30 anys. Després de viure el boom del CD i la música digital, quan semblava que desapareixeria, el vinil torna a guanyar terreny. Des de fa 3 anys cap aquí el vinil està remuntant ventes molt exageradament. La gent jo crec que està farta de... que no tingui algú físic per poder tocar no? ni per veure. Llavors, el que a la gent li fa gràcia és col·leccionar, també. Que tinc una portada, que tinc una qualitat de so molt més bona que la MP3, sens dubte. Des de la música indie, passant pel punk o el rock, fins a arribar a la música més comercial i les bandes de moda. Els vinils comprenen tots els estils i, per tant, tots els públics. En Gerard és un d'ells. Des dels anys 80 col·lecciona vinils i, a dia d'avui, ja en té uns 3.000. La gent que vam començar a sentir música en vinil i generacions fins i tot anteriors a la, a la meva, doncs bueno, també consideres el vinil un objecte de ser culte, no? Eh, és un objecte que té un punt, que l'obres, que el treus de la funda, que l'olores, a nivell musical també tens el teu plat, el teu amplificador, no? Que libres l'agulla del plat, no sé, és tota una, una història, una pel·lícula. Per aconseguir els vinils assegura que la cerca és constant. L'existència d'internet, però, facilita l'adquisició de nous productes. És molt més fàcil, entre cometes, poder fer una comanda tu des de casa teva i que això t'arribi al cap d'una setmana no? i tens discos de segona mà que per exemple aquí seria impossible de trobar-los però que hi ha un tio a Milwaukee o que hi ha un tio a, jo que sé, a Copenhague que, que el té i que per tant el ven i te l'envia en aquesta botiga i també segell discogràfic, H Records, el volum de vendes es gestiona a través d'internet. El seu propietari, Lluci Rostra, ven vinils arreu del món. Allò que diuen que mai hi ha l'última pantalla, sempre pots anar a buscar, a buscar, buscar, buscar. I si aquí a la botiga un dia no entra ningú, eh, no serà un drama. Cada dia venc discos a... Mira, últimament he venut a Nova Zelanda, per exemple, Suècia, Finlàndia, Alemanya, França, Estats Units, Austràlia... Tocar-lo amb cura, intentar no embrutar-lo i fer girar el tocadisc. El vinil, una joia musical en auge. Però quins són els vinils que més es venen? Sempre els clàssics, Ramones, Bob Dylan, Metallica, CDC, Led Zeppelin, els Dors... Segons les dades de venda de Promusicae, l'associació que agrupa el 90% dels productors i distribuïdors espanyols, l'últim any es van vendre 260.000 vinils, una xifra que supera els 15.000 que es van vendre l'any 2005. Els col·leccionistes augmenten cada dia. Aquesta nit se celebra la cerimònia inaugural dels Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro, competició que s'allargarà fins al 18 de setembre. Del centenar d'esportistes que formen la delegació espanyola, Terrassa estarà representada per la neadora Sarai Gascón i pel jugador de bàsquet en cadira de rodes Jordi Ruiz. Gascon és sens dubte l'esportista amb més opció de medalla. Aquests seran els seus tercers Jocs Paralímpics, després de la plata aconseguida a Pequín 2008 i de la plata i el bronze de Londres 2012, la garenca busca l'or a la cita brasilera. Ens hem preparat molt bé, estem molt forts per afrontar aquests Jocs Paralímpics, ja seran els meus tercers, així que ja tinc una mica d'experiència, espero eh, aconseguir els meus objectius, que són molt ambiciosos. Eh, M'agradaria estar dalt de tot del pòdio i lluitaré per aconseguir -ho. La nedadora del Club Natació Terrassa no debutarà fins al diumenge. Serà als 200 metres estils SM9, distància en què parteix amb la segona millor marca de tots els participants. Dilluns afrontarà els 100 metres lliures S9 i dimarts els 50 lliures, proves en què surt amb el tercer millor registre. Gascont tancarà la seva participació dijous 15 amb els 100 metres papallona, prova en què acumula més opcions de penjar-se l'or, ja que parteix amb la millor marca. Quatre proves doncs per fer més gran el palmarès d'un esportista que als seus 23 anys acumula 36 medalles entre europeus, mundials i Jocs Paralímpics. èxit rotund el que es va viure dissabte pel futur del tenis taula Vallès El Club Tenis Taula Sabadell 2016, entitat de recent creació, i els Amics de Terrassa van organitzar una trobada històrica a la seu del nou Club Sabadellenc, a l'Espai Emprius, i van participar una seixantena de palistes de totes les edats. La jornada constava de partits en diferents categories, sent el Trio Open la seva prova estrella, una competició individual amb eliminatòries directes al el primer que guanyava 3 punts i on jugadors de categories formatives podien imposar-se a palistes sèniors de Primera Nacional o de Divisió d'Honor. El campió va ser Xavi Garcia, del tenis Taula Sabadell. La Garenc Jordi Àries, dels Amics, es va emportar el títol de veterans provincial. Laura Oliveres del Sabadell es va imposar en femenina promeses, mentre que el vencedor de la prova a la via infantil va ser Rafael Barrao dels Amics. Una trobada que vol reivindicar l'esperit competitiu d'un esport que té una tradició molt arrelada a la comarca. La realitat històrica ja de, de si uns si ens remuntem anys anteriors anys d'èpics amb sirvus, amb falcons, ara amb els Amics i ara amb el tenis taula Sabadell, de sempre don't una realitat de Sabadell Terrassa, una realitat sana, però que a, a nivell esportiu doncs, és, era una rivalitat diguem-ne que important al llarg dels anys. No? El Club Agarenc té la seu a la Societat Coral dels Amics, però els seus equips competeixen a l'Institut Terrassa i l'investigador Blanchard. Des de fa anys reivindica l'Ajuntament unes instal·lacions dignes per a un dels esports històrics de la ciutat. No disposem a instal·lacions adequades per practicar el nostre esport. Estem contents on estem, estem bé, però a Terrassa ja som bastanta gent i potser ens faria falta una instal·lació, una sessió pública especialment, per poder tindre taules fixes on poder practicar el nostre esport. Avui en dia som, eh, tenim tres locals en els quals estem muntant i des, desmuntant taules, eh, amb el que implica de costos, de temps, de monitors dedicats a muntar i desmuntar, que algunes es fan malbé. I vaja, en el fons Terrassa el tenim taules és un esport històric. Tenim un carrer, el senyor Antoni Bros, que va seguir a fundar la sessió de l'Èpic. L'Èpic era un club que va jugar a campionats d'Europa, eren campions d'Espanya en moltes categories, i vaja, tenim un carrer, la ciutat, en honor al nostre esport i malauradament no tenim unes instal·lacions dignes o l'alçada d'aquests, del prestigi que té el taula a Terrassa. L'objectiu és que aquesta trobada tingui una segona edició ja de cara a l'any vinent, però aquest cop amb el Club Tenis Taula Sabadell 2016 visitant les instal·lacions dels Amics de Terrassa. Els amants de les arts escèniques tenen una cita a Terrassa del 29 de setembre al 2 d'octubre amb una nova edició del festival TNT. La programació del Terrassa Noves Tendències 2016 inclourà un total de 32 espectacles i comptarà amb algunes de les companyies més interessants de la creació contemporània del nostre país. A més, pels escenaris terrassencs també hi transitaran fins a sis produccions internacionals. Aquest dimarts a la tarda, l'alcalde Jordi Ballart ha presidit l'acte de presentació del programa d'enguany, acompanyat del director del festival, Pep Pla, i del regidor de Cultura, Jordi Flores. Jo crec que després d'una de, dècada de, de trajectòria, aquest festival en aquests moments ja està en la seva total eh, plenitud i amb prou experiència a darrere, com jo crec per permetre'ns assegurar clarament que és un dels esdeveniments d'arts escèniques eh, més reconeguts i més prestigiosos de, del nostre país i que, a més a més, més renom i més projecció de nacional i internacional donen a la ciutat de Terrassa. En l'edició d'enguany, el Terrassa Noves Tendències obrirà el taló amb l'espectacle 4 del reconegut dramaturg argentí Rodrigo García. Aquesta actuació inaugural, que s'estrenarà a l'Estat espanyol, tindrà lloc dijous 29 a les 9 del vespre al Teatre Principal. Rodrigo García és un referent, és un autor que no ha vingut des de fa tres anys i mig a Catalunya i creiem que ja ara hora que vingués. És un... un realment sacseja a l'espectador, no et deixa indiferent, no et deixa indiferent a ningú, té els seus detractors i seva, els seus seguidors, però ell és així, des de fa molts anys i realment ha creat escola i molta gent li ha canviat la vida quan ha vist aquest espectacle i ha dit jo vull fer això que fa Rodrigo García. Aquesta és la novena edició d'un esdeveniment cultural que exhibeix però també produeix i és que la programació del TNT 2016 aposta per la creació de nous llenguatges escènics amb 13 coproduccions pròpies. El festival, que disposa d'un pressupost de 300.000 euros, es celebrarà durant 4 intensos dies en 17 escenaris de tota la ciutat, 11 d'interiors i 6 espais a l'aire lliure. Com a novetat d'aquest any, destaca el TNT Kids, que s'ubicarà dissabte a la tarda a la plaça del Vapor Ventalló i oferirà tot tipus de propostes culturals destinades al públic infantil. La màgia del circ ha tornat a meravellar petits i grans en la vuitena edició del Festival de Cir de Terrassa. Després de la gala inaugural de dissabte, aquest i març, les grades de l'amfiteatre de la Plaça de l'Assemblea de Catalunya, al peu de la xamanella de la Bòbila al Mirall, s'han tornat a omplir d'espectadors de totes les edats i procedències. Bueno, la veritat és que no no ho coneixíem, eh? ens han dit que feien això i hem vingut de Sant Llorenç i re, no no, no coneixem el festival i ens ha semblat una bona idea per passar la tarda. Bueno, ens agrada molt el circ, el practiquem en plan amateur i hem vingut a veure la nostra, a la nostra profe aquí, que està actuant ara i molt bé, molt bé. Doncs això ens agrada molt i trobem que és molt interessant que es puguin fer aquestes activitats per la gent, gratuït i, i poder-ho veure així a l'aire lliure. L'actuació més esperada ha arribat a quarts de nou del vespre. La companyia Capicú ha interpretat Entre Dos, un espectacle que fusiona el teatre de gest, el circ, la dansa i la manipulació d'objectes. Albert Ubach, president de l'entitat organitzadora del festival, ha destacat la força d'atracció que té el circ a la nostra ciutat. A nivell de números parlen per si sol, tant a la gala de festa major, que potser posem dos o tres mil persones a la plaça Vella, com, com aquí el festival, que en els tres dies passen una mitjana de 10.000-11.000 persones, comptant gent que repeteix, però cada dia hi ha això, unes uns 3-4.000 persones que passen. Jo dono per fet que, que agrada... També la plaça és, és, és el que és, vull dir que tampoc a nivell de creixement no podem créixer, ho fem entre setmana, llavors a nivell de pressupost no, no creixem, llavors nosaltres amb el producte que aquí tenim creiem que la gent que ve està contenta amb el que veu. També durant aquest dimarts a la tarda s'ha celebrat l'actuació infantil Explica mon conte i posteriorment la companyia Wilbur ha fascinat el públic amb les seves acrobàcies. Nascuda a Terrassa l'any 2007, l'associació de circ Tub de Saig 770 porta ja 8 anys impulsant el Festival de Circ, un esdeveniment que s'engloba dins del programa d'activitats del cicle Som Estiu. La vuitena edició del Festival de Circ ja és en marxa i per primera vegada també en horari de matí al barri de la Maurina i més en concret al final del carrer Infant Martí, ha servit aquest matí de dimarts per dur a terme el primer dels tres tallers que es desenvoluparan durant els dies del festival. La companyia que organitza el tastet és l'Associació Terrassenca de Circ, Tub d'Assaig 770. Uh, els últims anys ho havíem fet sempre a la tarda eh, uh, i el que ens trobàvem era que la programació quedava com molt atapeïda entre els tallers, els espectacles i tot anava massa, massa junt. I aquest any hem volgut provar de fer-ho al matí, també per poder atendre millor, millor la gent i també perquè el nostre personal que està treballant tingui el dia una mica més tranquil, que no sigui fer el muntatge del, del taller, a córrer a cuita a desmuntar, anar cap, a, cap als espectacles. Les famílies i els infants han pogut entrar en contacte amb les tècniques més variades del circ. Evidentment, avui no, no es convertiran en uns artistes, però sí podran provar en primera persona una mica doncs, el que és fer una mica els malabars, els diàbolos, com podeu veure, les teles, el trapeci... Fins dijous 8 de setembre, també en horari de matí, d'11 a 1, encara es podrà participar al tastet de circ al carrer Infant Martí de la Maurina.